Hola, molt bona vesprada. Estem a l'interior de l'hotel RH Bairén, en spa de la platja de Gandia. Ja veuen que està la cosa animada. Estem a les portes de la Setmana Santa de Gandia. I aquest hotel, aquestes instal·lacions, continuen sent una de les primeres instal·lacions hoteleres triades per al turista visitant que ve ací a Gandia, a la nostra comarca, per a disfrutar. Disfrutar, en aquest cas, de la Setmana Santa de Gandia. Hotel RH Bairén, en spa, de primeríssima línia, i volem saber com està la previsió de reserva d'ocupació, i ho fem amb la informació de primera mà, amb la directora de l'hotel, Bea Martínez. Bea, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, estem ja a les portes de l'hotel de la Setmana Santa, i l'hotel, en quina situació està en quant a reserva, allotjament, ocupació? Bueno, en aquests moments estem molt contents, amb molta il·lusió. La Setmana Santa és una cita que per al calendari turístic és molt important, i a banda, veiem que la previsió serà molt bona, que serà una previsió en xifres paregudes ja o quasi com en el 2019, la Setmana Santa del 2019, ja en normalitat. Ja n'hi havia molta gana, no?, d'arribar a aquest nivell d'ocupació. Doncs pues sí, molta gana, perquè sí que és de veres que molts establiments han estat tancats les dues últimes setmanes santes dels anys anteriors, con lo qual estem molt contents i preparats. Jo no sé, Bea, si en la... tot este paro de la pandèmia ha fet que la gent canvia el ritme en quant a reserva. Ho fa amb major antelació o no? Continuem sent d'allò d'última hora? Sí, la dinàmica dels darrers anys és la d'un poc a última hora. Sí que és de veres que les xifres són bones, tenim molt bona previsió, encara ens queden habitacions per vendre, però convençuts que a última hora seran aquestes reserves d'última hora que faran que puguem tindre un quasi complet. Això ja s'havia donat per perdut, o es pensava que tardaria més des del sector hoteler? Confiàveu de que poguera ser la Setmana Santa després de l'exemple de les falles? Estava clar que anava a ser un poc més alegre, no? Bueno, sí, però bueno, l'esperança mai es perd, mai es perd. I en quant al perfil, continuem parlant de varietat, perquè bueno, així venim nosaltres a gravar totes les setmanes, és a dir, en temporada alta o fora de temporades altes, i veiem moviment i veiem perfils diferents des de grups esportistes, des de famílies, des de grups de gent jove. Aquesta varietat és la que identifica el client de l'hotel RH Bairén en spa de la platja? Sí, durant l'hivern tenim tota aquesta varietat, com comentes, d'esportistes, empreses, famílies, client estranger també. Sí. I sí que és de veres que el que és la temporada, el que és Setmana Santa i la temporada d'estiu, la temporada alta, és més turisme nacional. Convidem a la gent que vinga, perquè a més tenim ací unes vistes perfectes. Quan arriba la temporada pertinent, tenim la Infinity Pool en la part més alta de l'edifici, tenim en la planta baixa una fantàstica terrassa en una fantàstica piscina, tenim els millors serveis en aquest hotel, no? Jo crec que sí, jo diria que sí. Hi ha que vindre, hi ha que disfrutar, hi ha que aprofitar, i així esperem a tots, els convidem a tots a que vinguin. Perfecte. Pues bé, Martínez, com a directora de l'hotel RH Bairén en spa de la platja de Gandia, moltíssimes gràcies, i nosaltres encantats de continuar venint així com a este plató del Test de Magazine. Gràcies a vosaltres, sempre. Gràcies. I nosaltres posem el punt i seguit, perquè ara anem a parlar de la cursa de la dona, que serà el 1 de maig. Viu la cursa, és el lema de la cursa de la dona d'enguany, la edició número 13. Ja sabem que ja tenia que haver-se celebrat, però la previsió meteorològica va obligar a aplaçar-la. La cita el pròxim 1 de maig, dia del treball, la festa del treball, i el dia de la dona. És el primer diumenge de maig, així és que un bon regal, les filles que esteu a casa, un bon regal per a les vostres mares és inscriure a la vostra mare i regalar-li aquesta participació en aquesta festa solidària. Anem a parlar de la cursa de la dona des de diferents fronts. Primer, els dos convidats que m'acompanyen com a organitzadora, responsable, la que va cap amunt i cap avall perquè ja estiga tot preparat aquesta cursa de la dona, Lídia Balada, bona vesprada. Bona vesprada. Perquè està tot preparat. Tot preparadíssim. Bueno, i també, ja sabem que és important calfar motors, entrenar-se per arribar en bones condicions físiques i també mentals, per què no, a la cursa de la dona.
L'encarregat, la persona encarregada d'aquests entrenaments, com a entrenador oficial de la cursa de la dona, Miguel Ángel García. Miguel Ángel, molt bona esprada. Hola, bona esprada, Dani. Bueno, anem a parar perquè hi ha un pròxim entrenament, perquè la gent a lo millor ja s'ha relaxat, les dones s'han relaxat, però cal posar-se al dia. 1 de maig, Lídia. La cursa, cita, sí. Així que anirà la cosa, va de bo, no? Ara ja sí, ara pareix que per fi arribarà aquest dia de celebració, de festa, d'esport i de dona, després de 2 anys de pandèmia, ara per la pluja, però bueno, pareix que el diumenge 1 de maig, a les 11 de matí a l'Avinguda de les Esclaves, sí que tindrà lloc aquesta 13a edició de la cursa de la dona Vicky Fuchs, per fi. Ah, bueno, no ho hem dit, però estarem ahí, Telesafor, tot l'equip tècnic d'esta casa de Telesafor farà aquest esforç, a més de desplegament, cables, càmeres, per estar en directe en la cursa de la dona, en Telesafor i per streaming en la web telesafor.com. És l'edició número 13. L'inscripció continua oberta, no, Lídia? Sí, va acabar la inscripció i al tindre que posposar la cursa se'ns va demanar per correu i també a xarxes socials que hi havia molta gent que encara s'havia quedat pendent de fer aquesta inscripció i sí, anàvem a tornar a obrir. Vam tornar a obrir i ara estan obertes fins al dimecres 27 d'abril, el dimecres d'abans de la cursa. I bueno, pues això, que totes les que vulguin encara poden inscriure's als punts d'inscripció oficials, tant en Gandia com altres localitats, i si no a la pàgina web cursadeladonagandia.com. Perfecte. Miguel Ángel, comentàvem, tu ja es vas realitzar, l'última sessió va ser en Falles, va ser l'última? Després de Falles encara vam fer un entrenament, la veritat és que ja han fet com 2 o 3 vegades el darrer entrenament per a preparar la cursa de la dona, i bueno, encantats, si ens agrada quedar per a entrenar, perquè tots els entrenaments deprenem algo, millorem la nostra condició física i ho passem bé, calfem la cursa i preparem per la cursa. Enguany ha sigut el temps el que ha fet impossible, sí. I bueno, pues, tenim un darrer entrenament, un últim entrenament que serà el diumenge d'antes, el dia 24 de... El dia 24 de diumenge, l'última sessió d'entrenament. L'últim dia 24. Anem a recordar el lloc, l'hora i com anirà... Els entrenaments normalment són normalment perquè alguna vegada s'han canviat, però els entrenaments normalment són al Parc Joan Fuster, perquè la gent sàpiga on és, al costat de la Guàrdia Civil. Allí entrenem a les 10 del matí, podran anar totes... És una pregunta que em fa molt. Jo no estic inscrita, puc anar a entrenar? Si pots vindre a entrenar, encara que no estiguis inscrita, i més a més, pots encara escriure't allí aquest mateix dia i tindràs fins al dimecres. En el moment de l'entrenament es pot aprofitar per escriure't. Sí, pots aprofitar per inscriure't. Però bé, la crida que ens agrada fer és que aquest últim entrenament, doncs anem a preparar la cursa, sempre recorde com preparar-la el mateix dia, el calfament que n'hi ha que fer, el que n'hi hauria que fer després de la carrera, i intente doncs ajudar-les a que tinguin una carrera el més divertida possible a l'hora de no passar-ho malament, de passar-ho bé, de disfrutar-ho. O sigui, que és important que vinguin per a començar a calfar motors i fer una altra vegada el darrer últim entrenament per a la cursa de la dona. Normalment, aquestes sessions, tant aquesta del dia 24 en el Parc Joan Fuster, a quina hora has dit? A partir de les 10, com les anteriors, no? Mm-hmm. En diferents contextos. Es plantegen totes el mateix sessions d'exercicis? És a dir, són més d'estiraments? La mecànica és igual per a tot el món. Pot canviar la intensitat a l'hora d'enfrontar la carrera, perquè això va dependre del teu nivell físic, però la mecànica és la mateixa per a tot el món. Tot el món té que pujar les pulsacions, augmentar la temperatura, preparar les articulacions i la musculatura, i també, per què no, entrar en modo carrera, en este cas modo carrera divertida, modo convoy. Totes aquestes vessants les treballem a l'entrenament. Jo faig un escalfament pensant en que anem a fer la carrera, creem un ambient de convoy, ubicam-nos per grups, pues, és molt important pues, córrer en la gent que vas, pues, la teua família, ta mare, les teues filles, les teues amigues o dones que tinguin el teu nivell físic a l'hora de córrer o de caminar, i pues, totes aquestes mecàniques se treballen en l'entrenament per a que el dia de la cursa totes tinguin el seu puesto en la cursa i puguen començar i acabar disfrutant-la. Lo que hi ha que evitar és fer barrabassades, no? Sí. Perquè el cos es pot ressentir, evidentment, no n'hi ha ni que forçar, supose. Bueno, moltes vegades ella ja te dic jo que no vol que ho diga, però la carrera... Lídia, vols dir? No, vaig a parlar de Pilar. Pili, que a sovint guanya la carrera, que està per ahí, està per ahí, a sovint guanya la carrera, enguany jo trobo que la tornarà a guanyar. Entonces, ja llevant que
la guanyadora ja està quasi clara, totes les demés tenim que anar a passar-ho bé, tenen que anar a passar-ho bé perquè la carrera la té que guanyar Pilar. O sigui, a partir de ahí... Quina responsabilitat estàs posant no, aquí, no, damunt, és la meva aposta personal. No, el que estic és ficant-li la responsabilitat a Pilar, que és l'atleta, i llevant-li a totes les demés dones que van a passar-ho bé. Entonces, a partir d'ahí, tota la responsabilitat per a Pilar i totes les demés dones que pensen el dia de la cursa com un dia de festa i un dia d'activitat física i esport. Entonces, no fer-nos mal seria la premissa principal, passar-ho bé seria la segona premissa i estem parlant de la cursa de la dona i sempre m'agrada parlar d'això, fer un espai per a la dona i per a l'activitat física, perquè pareix mentira, que no mos passa, tinc anècdotes personals de puc anar a la cursa en el meu fill? Sí. Sí, pots anar a la cursa en el meu fill, però dona, per què no se'l queda el pare i t'anima des de la banda i t'espera en meta son pare en el xiquet? Com fas tu a vegades? Pues podria ser també una oportunitat per a que els pares i els fills veguen i animem a correr a sa mare, a la seva germana i la cursa de la dona té eixa cosa que a mi m'agrada tant. Així és. Anem a recordar, Lídia, perquè està l'opció d'anar corrents, d'anar caminant, no sé si diu caminant o trotant. També. O sigui, també està l'opció, és diferent. Clar, n'hi ha totes les opcions possibles. A veure, sí que normalment sempre a l'eixida es deixa un espai al principi per als que van corrents, després caminant, també gent amb carro, que moltes voltes ho han preguntat, tant carro en bebès com carro o cadira de rodes de gent molt major. O sigui que, que n'hi ha també molta gent en diversitat funcional també, i també n'hi ha un premi per a diversitat funcional, i a banda també n'hi ha gent que és molt major i fan la cursa pues bueno, en la cadira de rodes i els últims metres sí que s'alcen i la fan corrents. Això el que diem és una festa de l'esport i de la dona, és per a compartir el temps en eixa persona, com tu molt bé dies, el diumenge 1 de maig és el dia de la mare, quin millor regal que compartir aquesta experiència de passar temps en ella i fer-li de regal pues, eixa inscripció per a la cursa de la dona i fer-ho en ella. Si igual no estava molt decidida perquè, ai, és que jo no corc, jo no vaig a caminar, és el moment de començar. La filla que l'obligue. Exacte, clar, clar que sí. És, crec que és un molt bon regal el compartir temps amb les mares. Així és. Quilòmetres? 5,9 quilòmetres. Això és una cursa urbana, un trajecte urbà. El quilòmetre 3, per Foment, hi haurà un avituallament líquid i després ja al finalitzar hi haurà un avituallament amb bolsa de Alehop, producte estrella Alehop, pandorinos, vi plus, rosquilletes de Belarte, aigua de Teica, taronges de Natural Fruit Company, agua de kéfir, o sigui que si alguna encara no sabia s'inscriure... No, en això ja de cap. Exacte, ja ho saben. Inscripcions obertes, hem de recordar-ho. Inscripcions obertes fins al dimecres 27 d'abril. I això és l'1 de maig, diumenge, es fa la cursa de la dona, allí estarem per a retransmitir-ho en directe, i els dos dies anteriors, divendres i dissabte, és la fira de la corredora, no? Per a replegar dorsals, però no vas a replegues el dorsal en el Prado, no? Exacte. I te'n vas, sinó que hi ha festa. Allí també, sí. El que diem sempre, l'objectiu de la cursa no sols és la festa d'eixe dia, ja molt abans, amb tots els entrenaments a Miki, com ja sabem totes, i també en la Fira de la Corredora, en la que pues, bueno, divendres 29 d'abril i dissabte 30 d'abril, el divendres de 6:30 a 9 de la nit i dissabte de matí de 10:30 a 2 i de 6:30 a 9, es repartiran els dorsals, les samarretes, per a totes, que evidentment no n'hi ha ninguna que la tingui perquè no les vam arribar a repartir. Totes no patisquen que eixe divendres i dissabte repartiran dorsals i samarreta, a banda també la bolsa i la revista oficial de la cursa de la dona, i divendres de vesprada i tot el dissabte hi haurà activitats i exhibicions, doncs, bueno, balls valencians, capoeira, balls de la Casa d'Andalucía, patinatge... espectáculos varios. Totalment. I activitats varies. Jo no sé, Miguel Ángel, què ve a durar la sessió d'entrenament? La del 24, si dura més o menys que les altres? No, farem un entrenament d'entre 40 i 51 hores. Per què dic una horquilla d'entre 40 i 60? Venen
moltes dones. Els últims entrenaments, encara que va ser un dia plovent i tal, van ser 60-70 dones. Ve una varietat, una horquilla de una diversitat de dones molt diferent. Sí. Pues, no totes estan al mateix nivell físic. Clar. Entonces, no, si dic una hora, a lo millor assuste alguna i diuen una hora no aguantaré. I si dic és 40... com el preu del 99,9 exacte, euros. Molt bé, exacte, redondegem, però sí, a la baixa. És un... I si diguem 40 minuts, a lo millor alguna em diu és que se me queda curt. Vingau totes. Vale. Vingau totes. Vos espere la setmana de antes de la cursa, és el 1 de maig, pues el dia 24, diumenge. Vingau totes, les que ja venen ja saben de lo que estic parlant, però les que tinguen la curiositat, que vinguen, entrenarem, començarem a viure la cursa. Com bé has dit, el lema és viu la cursa, pues començarem a viure-la, començarem a viure-la el diumenge, dia 24. Després repegar dorsals i després córrer-la. 45, 50 minuts l'entrenament. Per a totes. Digues, Lídia. Crec que no n'hi ha ninguna que hagi anat a algun entrenament i no hagi tornat a repetir. O sigui que sí. En això es està diu satisfet. Tot, vamos. Sí, n'hi haurà alguna. No, jo, a lo millor sí, no, però, bueno, no n'hi ha ninguna, val. Poques, no. Jo anava a dir, alguna quan acaba, diu, ja s'ha acabat, sí, volem sí. més, volem més, volem més. I pues, això és bona senyal, no?, de disfrutar. Jo penso que per culpa d'això encara estem fent el darrer entrenament. Així és, així és. Bueno, pues el 24 d'abril, Calfar Motors, l'últim escalfament, esperem, anem a creuar els dits, i el 1 de maig, cursa de la dona de Gandia. Anem a posar el punt i seguit. No deixem de parlar de la cursa de la dona. Tenim a dues dones que saben molt bé el que és córrer i disfrutar la cursa de la dona de Gandia. Una d'elles es diu que és Pili, igual es dona el titular i es diu no, que jo enguany vaig a caminar la cursa de la dona. Mira, jo ser, no, a mi no m'agrada gens apostar, però si tinguera que apostar, apostaria que Pili no sap caminar. No, no sap caminar, perfecte. Directament vola sobre la superfície. Lídia, Miguel Ángel, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Anem seguint la cursa de la dona i l'1 de maig estarem allí puntuals. Abans, mitja horeta més o menys abans de que arrenqui la cursa de la dona, per anar calfant motors, amb permís de... però sentadets, calfant motors sentadets, molt xerrant. Molt moltes bé, gràcies. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Seguim parlant de la cursa de la dona de Gandia. Bueno, pues continuem parlant de la cursa de la dona per a rematar el programa d'avui. Dedica't a aquesta cita que tenim, solidària, esportiva, amb la dona com a protagonista. Recorden, 1 de maig, diumenge, allí estaran les càmeres de Telesafor per a portar-los fins ahí, fins a les seues cases, en directe, rigorós directe, tot el que ocorrega en la cursa de la dona. Estarem mitja horeta abans de que arranque la cursa de la dona amb les entrevistes prèvies per anar creant també milers i milers de dones estaran allí. I entre aquests milers de dones que estaran participant, estaran les dues dones que m'acompanyen ara. Ella ha guanyat la cursa de la dona tres vegades, 2019, 2018 i anys anteriors també va tindre un, pues el premi, no?, en ser la guanyadora de la cursa de la dona. Pili Vázquez, bona vesprada, Pili. Bona vesprada. Bueno, ara es dirà si la faràs corrents, caminant, trotant, perquè Miguel Ángel aposta per tu. Sí. I jo sé que això descarrega tota la responsabilitat, pressió, la pressió. Sí, sí, però jo sí, crec sí. que a pressió ja estàs acostumada per les teues, les teus participacions en campionats. Una altra persona que estarà, ella ve de Tavernes, és anfitriona, podríem dir, arrastra, arrossega molta gent, a moltes dones, per a participar, no se'n perd un entrenament, ompli els entrenaments de dones. Merche Carbonell, Merche, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, arriba, per fi, una nova edició, la número 13, que portem ja uns anys esperant-ho. Ganes de que arribi esta cursa. No només jo, sinó totes les dones que porto, pues, estan superil·lusionades i amb ganes de començar una altra vegada i de trobar-nos totes, perquè aquest dia és una festa per a totes. Ah, una festa, ho diem, i es tracta d'això, de participar, però és important, i això ho sabeu molt bé les dos, per la teua experiència en la cursa com a esportista professional, Piri, ja no hi ha que jugar i hi ha que fer cas a l'entrenador, en aquest cas a Miguel Ángel, hi ha que calfar el cos, és fonamental, no, Pili? És molt fonamental perquè a lo millor el cos no està acostumat a una distància tan llarga perquè són 5,9 quilòmetres, però i aquesta distància, si, com bé tu has dit abans, si comences a tope, se pot fer molt llarga. És sí. millor començar controlant, anant calfant el cos poquet a poquet,
i sobre la marxa, conforme te vas trobant millor, pues vas apretant poquet a poquet fins que... És millor fer-ho de menys a més, no al revés. De menys a més, anar sí. pujant, no? Per a sí, que no sí. siga, que diguem, arrencar de macho para de burro, sí, de burro, sinó tot el contrari. Claro. Pili, tres, no? Estàvem contant abans sí, de l'entrevista... Tres edicions guanyant la cursa de la dona, sí. la darrera que se va celebrar, 2010, la vas guanyar 2018. Per a tu és un repte, o no pots evitar-ho del repte, o és una festa, o és una barreja estranya? Són les dues coses, no? Perquè jo estic acostumada a competir en pista, però no està aquest ambient que tenim en la cursa, és més, tot més serio, saps? Entonces, per a mi és una festa i a part vaig allí a donar-ho tot, també que vegin que pues, la gent esportista d'allí també apoya aquestes causes i està allí present, i jo m'ho passo igual de bé si vaig caminant, corregant, però córrer és el que a mi me... Jo sempre intento donar-ho al màxim tot i, claro. I allí, pues, igual, el mateix. No pots evitar-ho, ja ho diem, Miguel Ángel, no. Tu no saps caminar, tu vas directament... No, jo vaig néixer corregant. Sí. Merche, pràcticament des del principi participant en la cursa de la dona, no? Sí, menys la primera edició. Menys la primera edició, totes les demés, totes han anat. Menys la primera, o sigui, les 12 sí, sí, les que portem, les, totes. Les 11, realment, bueno, perquè aquesta sí. serà la dotzena cursa de la dona. I com, recorda com va ser la primera? Ui, ha anat primera, evolucionant sí, per a la, més? La primera me'n recorde que era en la placeta de Benipeixcar, i sí, en el carrer, tot és allà en el carrer de Letora, i allò era una festa, hicíem un grupet, però al fin i al cap el que hicíem eren les dones en ganes de córrer, dones d'iniciar-se en les carreres. I era un lloc superbonic. Claro, a mesura que ha anat passant el temps, pues, han anat posant-se més dones, correguent, dones disfrutant també de la marxa, de la carrera, de la cursa, del caminar, i de trobar-nos totes, que era és un dia molt bonic per estar totes juntetes. Podríem dir que estàs enganxada a la cursa de la dona? I jo estic enganxada a la cursa de la dona, sí, sí, a la cursa de la dona estic superenganxada, perquè a més trobes allí gent de l'organització supermaja, atletes com Pili, que donen molt exemple a moltes xiquetes, que per exemple venen també les mares, i és una festa per a tots, o sigui que és superenganxant la cursa. I a més, de Tavernes, Lídia el considera anfitriona de la cursa de la dona, perquè tu t'encarregues d'anar apuntant a més sí, dones, no? Sí, jo faig les inscripcions, enguany ha fet les inscripcions, en total serem unes 190 dones, i bueno, convollant-les. Convollant-les, sí. que és el que m'agrada, que participen i que disfruten i que després continuem en les carreres, en les claro. curses. Perquè jo me'n recordo d'una alumna que tenia que em feia, joder, és que esto de correr és una paliza, esto de correr no m'agrada. I jo li feia, pues tu tranquil·la, poquet a poquet fes una carrera, caminant, correguen, correguen, caminant i veuràs. I avui en dia, en algunes curses de la dona, ella ha guanyat trofeus, o sigui que ha quedat ahí com a campiona. Así i és. Això a mi m'ompli, perquè jo sent que era negar en aquestes coses, pues participa, o sigui que hi guanya. Clar, no al ritme de Pili, perquè bueno, a Pili és impossible. Ahí n'hi ha que treballar molt. Però ahí n'hi ha que treballar moltíssim. Bueno, és important, no?, això que aconseguís, Pili, la cursa de la dona, que dones que no tenen contacte amb l'esport, amb el fet de córrer, i s'acostumen, i són hàbits saludables que va, claro. va instaurant la cursa de la dona. Claro. Jo, per exemple, també entrene a xiques i ja et dic, o sea, han passat del no agradar-li res córrer a no voler parar d'entrenar. I també m'agrada molt, per exemple, quan vinc a entrenar per així per la playa, veig pel carril bici, conforme s'arrima la cursa, comença a veure a moltes xiques entrenant, i això a mi pues, és com... Sempre dic, mira, això estarà entrenant per la cursa de la dona. Això és culpa de la cursa sí, de la dona. Sí, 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 i això mola perquè al cap de l'any també continues veient a aquestes mateixes persones o inclús més, i està guai perquè, vulguis o no, és que s'ha enganxat, és bona clar, senyal. És fantàstic. I a més, Merche, tu no vas a soles. No. Ta mare, que té 91 anys... corre a la cursa de la dona. Tots els anys la feta caminant. Tots els anys la feta caminant. Però en guany, claro, 91 anys, 5 quilòmetres 900 per ella. Sí. I feia, pues jo la vull fer. Jo dic, ma, no te preocupes. I combinat amb la meva germana, diguem, li portem la cadireta i quan ja falten uns últims metres, pues que ja que s'alce i que
y como es el día de la madre, pues entonces estaremos los dos filles y ella. Y la acompañaré en la cadireta, ¿no? Y que entre en meta en compañía de los dos filles. Genial, es fantástico. Yo pensé que sí, porque además es una dona que también le agrada moltíssim l'esport i ahí està ella en la seva edat. Ella se fa totes les dies 5 quilòmetres en la seva cadireta per el poble, després es fa la seva preparació física, és a dir, la seva bicicleta estàtica, i és una dona que de veres que mereix estar també aquest dia, el dia de la cursa de la dona. Mantindre's activa. Pues moltes gràcies. Bueno, Pili, tu el dia abans de la cursa tens un campionat. Sí, una lliga de clubs. No pasa res, de oca a oca tiro porque me toca, no sí, tienes problema. Sí, el día siguiente a donar lo mejor que tenga y ya está. Estaré ya más o menos recuperada, notaré algo, pero es lo que tú dices, calfar ve y ya después lo que isga. Perfecto, ni a que disfrutarlo. Claro. Pili Merche, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en este temps de magazine i a viure i a disfrutar de la cursa de la dona. I ahí estarem nosaltres per a contar-ho en directe. Ahí estarem. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Posem nosaltres ja el punt final des d'ací, des de l'hotel RH Bairena, en l'espai de la platja de Gandia. Recorden, el 1 de maig és la cursa de la dona en directe en Telesafor, però el 24 d'abril, últim entrenament amb Miguel Ángel García. Gràcies per estar ahí. Fins al pròxim programa.